Ecomaresme és una cooperativa agrària sense ànim de lucre que es va formar el 2018 i formem entre 10 i 12 productors ara amb projectes productius al Maresme i al Vallès. Tots som el que nosaltres diem productors agroecològics. Això vol dir que nosaltres som productors que produïm una gran varietat d'hortalisses en el nostre cas i venem directament al client, tant les nostres hortalisses com les d'altres companys de la cooperativa i com altres que tenim altres acords de fora, i també la fruita que venem de productors directes. Comprem directament també conjuntament, comprem palets de fruita i també venem directament als nostres clients. D'aquesta manera som una cooperativa, diguem, de circuit curt i de venda directa, les dues coses a la vegada. Tots som ecològics, certificats ecològics, i tenim aquesta peculiaritat que fem molta varietat. Ningú fa una cosa ni dues coses. Estem produint al voltant de 40-45 tipus d'hortalisses diferents, potser 150-200 varietats, i l'objectiu de la cooperativa sempre ha sigut col·laborar de manera eficient entre nosaltres, tant en el tema logístic, potser en transport de productes que comprem de fora, com el transport també entre nosaltres, com l'intercanvi, aquest intercanvi o venda entre nosaltres conjunt. I sempre mirem la visió, tenim una visió molt pràctica d'aquestes coses. Intentem sempre prendre decisions pràctiques, tot i que, òbviament, hi ha qüestions polítiques, potser, o qüestions que són més de creences de com hauria de ser el món, però nosaltres en aquesta línia sempre mirem el més pràctic. Vam començar, l'origen d'Ecomaresme és que vam començar com una agrupació simplement d'agricultors que feien aquest circuit curt, que compraven i venien entre ells. Vam establir preus que són bons, diguem, preus entre nosaltres, que són bons per intercanviar, però també donen marge per la reventa després, si la reventa és directa. Òbviament els nostres preus no serien bons si anéssim a una venda a l'engròs molt gran de palets i camions, sinó és una venda semi-minoritària, però una mica a l'engròs, en caixes en lloc d'unitats, però no estem parlant de palets, no venem palets entre nosaltres, sinó caixes. I llavors el preu és d'acord amb aquesta situació. Tenim un volum petit, tots som petits productors amb camps petits, crec que el més gran potser té 7 o 8 hectàrees d'horta, no som mega grans, i per tant els preus d'intercanvi sempre estan d'acord amb aquesta situació de producció, aquesta escala de producció. En quant a reptes nostres, potser anem en 2 o 3 línies de reptes. Per una banda, reduir complexitat al camp, i per tant hem creat una mena de grup de planificació de cultius, o sigui, nosaltres per reduir el nombre de cultius que fem cadascú a l'any, de 35 a 20, o sigui, no estic parlant de monocultiu ni molt menys, però de reduir la complexitat al camp, estem assignant diferents productors d'aquest grup, de 10, diferents cultius que puguin fer més a l'engròs. O sigui, potser alguns sabem que tenim una necessitat de 500 quilos de bròcoli a la setmana, entre 2 productors fan 250 cada productor durant el període que poden fer-ho. Després, potser, com que tenim membres al Vallès i al Maresme, això ens permet també jugar molt amb els climes diferents, i això és interessant. Llavors, el repte primer és la producció, simplificar la nostra producció cadascú per aprofitar dels companys una mica. El segon repte potser és el logístic. Cadascú, de moment, ven al seu client, sigui al mercat, a la parada del camp, o a grups de consum a Barcelona, o botigues a Barcelona. Cadascú fa el seu transport, o particulars també, cadascú fa el seu transport i als seus clients, i potser ens interessa
agrupar aquest transport d'alguna manera i fer rutes conjuntes. I això estem estudiant, però és un repte d'ajuntar rutes, horaris, preparació de comandes, etc. I finalment el repte final potser és la comercialització conjunta, que seria tant la botiga física a la Paiana, que és l'espai nostre conjunt, on tenim també 3 hivernacles en producció. Allà tindrem una agrobotiga situada entre 3 o 4 grans superfícies, una carretera on va gent a comprar, o sigui, i nosaltres volem presentar-nos al consumidor final amb una botiga que juntarà els productes de tots i potser altres socis col·laboradors que podem trobar, com de vi o oli, etc. Una mena d'agrobotiga de venda directa, perquè sabem que per normativa hem de mantenir en aquesta botiga només productes nostres i dels nostres socis col·laboradors. Llavors, d'aquesta manera, aquest és el repte que potser, si aquesta botiga té èxit, potser d'aquí saltem ja a la venda també online de productes conjunts també. I llavors és una visió potser de mig i llarg plaç, però és interessant. Sabem que la venda online està creixent, però també sabem que té uns costos molt elevats també. Llavors, tot això, mica en mica, a poc, estudiem, però sempre mantenint la base nostra, que és venda al consumidor final, sense intermediaris o amb un intermediari, amb la venda directa de circuit curt, les dues coses.